Hola, molt bones. Avui estem a un joc un tant diferent, a Shovel Knight. És un joc que ha sortit fa poc, diria, que és un joc de plataformes. Que, bueno, em recordo molt els jocs d'abans, la Nintendo i tal, els jocs aquests de ja fa uns anys, als inicis de les consoles. I, bueno, pues, volia fer una partida així una mica llarga, potser d'una hora i pico o així, per veure fins on arribo i tal. No faré una sèrie d'aquest joc, però sí que vull fer això una partida així llargueta. Com veieu, fica 2014, que és aquest any, és super recent. I si us interessa, pues el podeu trobar a Steam. Steam, que és, bueno, un lloc on pots comprar jocs i llavors descarregar-los. Doncs aneu allà, poseu el joguet i no sé si val 10 euros, ara amb les ofertes de Nadal no sé si valia 10 euros o 15 euros, no sé, però bueno, si us agrada aquest tema i tal, vale que podeu pensar que és una merda la majoria, no, és un joc que, joder, realment, el que ha de fer ho fa a la perfecció. Llavors, la resta, pues, són... no sé si m'explico, en fi, igual. Comencem, fotem-li Star Game. He provat una mica com funciona i tal, però no he fet pràcticament res. Penso que he arribat al primer boss i ja està. Anem a ficar Ravi. Els controls són una mica així raros al principi, però bueno, els pots modificar i tal, però és una mica de mal fer. Suposo que és millor aquest joc, sempre sol ser millor jugar-los en consola. Cony, doncs, joder, estic aquí empanat. Va, no tenim absolutament res, i ja està. Tu ets, bueno, ets aquest tio. Ets un tio que va amb una pala, un cavaller amb... Joder, Shovel Knight vol dir el cavaller de la pala, no? Yes. I bueno, la història també és irrellevant, com tots aquests jocs. Però aquí la teniu, per si és que us interessa. Està en anglès de moment, no està traduït a l'espanyol, però ni falta que fa. Ho puc passar tot això, però si encara ho deixo i tal. Pues això, és molt senzill i tal, un joc d'aquests de bandes. Els que us agrada això, els que teniu, potser, no, potser no, segurament, els que sou més grans que jo, que teniu 20 i tantos anys, segurament que recordeu la majoria dels jocs d'aquest estil. I, pues, si us interessa, endavant. Jo sempre m'han... bueno, no sé, són interessants, no? És com una altra manera de veure... no sé, a mi m'agrada. No té més. El tio que van aquí a la terra. Va, en fi, representa que... aquests són els dolents, i cada vegada has d'anar derrotant a un d'aquests mini... bueno, mini jefes no... sí, mini jefes, de fet, sí. No, serien jefes de la zona, i llavors el jefe final, que no sé si és aquesta tia o què collons, però bueno, en fi. Vamos al tema. Jo amb teclat tinc ficat la Z per saltar, els controls típics per moure, i la X per atacar. I ja està, només hi ha això. Teoria diuen que és un joc relativament difícil, tot i que, bueno, tots els d'aquest estil ho eren al seu temps una mica, d'aquests que tenies poques vides i tal. Tot i que aquest hi ha punts de control i tal. Va, en fi, et mous així, saltes i tal, pots excavar coses i aconseguir, pues, punts, i per cardar hòsties, pues, el mateix. O sigui, la pala serveix per tot, per cardar hòsties i per excavar els llocs. També hi ha zones secretes i coses així. En tot cas us puc ensenyar alguna, però són una mica... bueno, òbviament, no? Són difícils d'accedir-hi i costa una mica d'això. Veus? Tot et dona punts. Bueno, no ens centrarem als punts, intentaré fer una partida així rapideta. Bueno, rapideta, d'una hora i pico, o sigui, serà un vídeo relativament llarg. Però vull dir que anem ràpids. O ho intentarem. Almenys jo ho intentaré. Vosaltres no ho sé. Si fas un salt i pitxes en ball, fas això amb la pala, que va superbé, en sèrio, i fas un salt més alt després. Això no sé si pot... no, no.
música també està, diguéssim, pixelada, molt bastant. Veieu les bombolles aquestes? Si vas així... Iupi! Joder! Tot et mata en aquest joc, òbviament. Vale. Això és un punt de... de guardat, d'espawneig. Oh! Vale. I aquí hi ha un mini... Ui, hi ha com un mini boss, podem dir-ho així. Bueno, jo pensava que era el primer boss, però no. És com un enemic relativament comú. I és com un boss. Que és aquest. Un puto drac de merda està dormint aquí, el cabron. I és bastant fàcil de matar, simplement... Vas... Cony! No em passava això a les altres partides, eh. M'he mort un huevo. Va saltant sobre seu i ja està, el mates, no té més. Llavors hi ha això del tema dels ítems, encara no sé què collons fa. I lo de les... això de les 30, però és que no... Pots tirar aquest, les claveres aquestes que hi ha, també les pots tirar. Uf, i recala una mica amb això. I... ah, vale. I aquí... acabem això. De fet, no sé per què ho faig, perquè tampoc 8 punts. Veieu que hi ha aquí com aquesta espècie de cosa que dic com una X, bueno, no sé, una pedra així com mig trencada. Si petes això, fa com una explosió i tot salta pels aires. I molt de bastant. Joder, perdó. També hi ha enemics, veus, que tiren enrere. Bueno, enemics, la majoria ho fan, no us penseu. I també té la seva gràcia, no? Per sobre de tot. Aquí hi ha, per exemple, com una espècie de... clar, aquí és putada si tira enrere, perquè hi ha les punxes. I et mors instantàniament a les punxes. Si és un tresor... bueno, un tresor, un... una cosa d'aquestes... veieu això? Això és com un... no sé, com un ítem d'aquests que es troben... com una cosa... un secret, no? Com una cosa d'aquestes dels típics jocs. Com un secret. Ah, i els monstres tornen a sortir, eh? Encara que els matis. Seria que faig així... torna a haver-hi el mateix escarbat. No us hi mateu. Si deixeu algo... hòstia puta, no sabia això, eh? Que bé. Oh, puta! Vale. Joder! La primera no m'ha tocat, eh? La segona no m'ha tocat. Va com lent, m'ho sembla. Aquí, de fet, puc passar per sota. Oh! Se't cura la salut. El jefe final... una mica xunguillo. Aquí has de fer estratègia. Ja està. Jo no sé si hi ha alguna manera per curar-te. Hi ha això que són les relíquies. Que tens aquí... doncs no sé, aquests espais buits. Jo la veritat és que no sé exactament com... cony, he fixat el de... i aquí tens dues opcions. A tots dos llocs hi ha com secrets. Aquí hi ha aquest. I un enemic. Tres diamants i un enemic. Ja, veieu aquí? Hi ha un cofre del tresor. No sé com s'hi va amb aquest, però també hi ha aquests cofres que també et donen coses i tal. I jo no sé què collons em passa... va, espera. No dic res perquè potser m'estic equivocant. Plataformeig, bàsicament. M'ha fet gràcia. Ara queda llençar bombolles. La putada és que si caus et mors directament. Oh, de tu. I ara hi ha el jefe aquí, no? Ah, no, encara, no? Oh, puta! Ja ve mentira, eh? Espera, que em pica. Ah, l'ull.
objetivos me foten així. A ver. Que bon salt, tio. Sempre hi ha d'haver un bitxo semblant a un slime en tots els jocs, mare. Aquí arribes pels pèls. I si anem cap... hi vaig per... per anar cap aquí has de fer... has de saltar en el drac. I si anem tirant cap aquí... hi ha un cofre. I això et dona, pues... un huevo de punts. És el que estava sospitant jo, que no sé si... si necessites... sí. Aquí hi ha el jefe, em penso. No sé si això del que hi ha dels ítems... ah, doncs encara no. Ara, ara. Ara ve el jefe. Els trobes en cofres i coses d'aquestes. I que jo tingui algun buc o alguna merda i no pugui... mira, veus? El primer cavall que has de lluitar és aquest, el Black Knight. Hòstia, haig de pitjar. There's nothing here for you anymore. Està més bé. Va, en fi. Ja, ja us podeu imaginar... el que estan dient. Bla, bla, bla. De fet, ho podíem passar. Ara se regala. És una mica molt parit, aquest. Bé, de fet, és l'únic que no sé com... però fent la tècnica aquesta de la pala... doncs vas bastant bé. Oh, fill de puta! Cabrón, com se regala. Oh! Haig d'assegurar-m'ho. Hi ha un moment que comença a saltar el cabrón. Veus? A fer això. Ah, tio! Ah, però li he de quedar tos, tio, també. A veure si el puc matar a la primera. Oh! Si em torna a tocar i ara ben mata ja, eh? Va, dos cops més. Un cop més. No, puta! Toma ja! Però jo també m'he fet mal. Però jo no m'he mort. I'm alive. Yeah. Ué, estic a un de vida. Ara ho està celebrant amb la seva pala ben alçada. Cabron! Se vira. Però ens ho hem passat superràpid, en 10 minutillos. Sabeu que estaríem més aquí. Ara a partir d'aquí ja no sé res, eh. Mireu la barra del boss, ara encara és més gran. Vull dir que el pròxim serà... una puta pesadilla. Pesadilla? En català és malson. Aquest és el cavaller de l'escut, que l'han com reptat o alguna cosa així, no? No estic del tot segur. I l'has de pillar. Hòstia, que està aquí. Vine! I tot és un somni, això. Despertes aquí, que collons... i ja està. I aquí comença. Té la manina el joc, eh? Té un huevo. Ara això no sé exactament com. Aquí no puc anar ni aquí tampoc. Anem aquí... ah, no, aquí no puc. És aquí, a la vila, a la vila. Hòstia, això no ho sabia, em sembla que era un joc més... we have enough to worry about later, we felt everyone should sort out. Hòstia, una cabra... digo, això no és una arma, és una puta pala. Ja, ja, però amb això tallo gaps. Va, el de dalt preparant tothom. Deia que aquí no deixen d'entrar persones amb armes, però que jo porto una pala, doncs és super inofensiu. No sé si puc entrar aquí. Puc parlar amb aquesta dona amb cap de cavall? Si ja, ara té... hòstia, que he entrat aquí. Ara té sentit, doncs, comprar coses, o sigui, pillar diners per poder comprar coses. Hòstia puta, ahí em vas a ser el far. No deixa el big problem. I've lost all my music sheets. Sheets, sheets. My entire producing list.
ok. Clar, perquè és el que he pillat a l'altre. Vale. Vale. Un moment. Puc entrar a casa? Va, aquest és el tipus, si ho donem les coses aquelles. Tens una cara bonica. Hauries de venir a visitar sovint. Molt bé. Aquest què diu? Decisions, decisions. Hauria d'extendre la meva màgia? O la meva salut? O només a menjar una... Hòstia puta, que era... Can era un... Era cervesa, Can? No, era... Que dic, era beer, cervesa. No sé. L'anglès no domino gaire. Hauria de perfeccionar aquesta... Gastronomer. Va, aquest és el de menjars. Per poder-te curar, suposo, no? Va, el teva salut augmentarà si menges. Portant un tiquet d'aliments, no? Ja puc fer un fest, és un festín, no? Aquest és el de les pocions. Va. Va, a veure, aquesta tia, en teoria, l'ho he entès. Si li dono relíquies, m'augmentarà la merda aquesta, i aquest tio no sé què li haig de donar exactament. Això, tiquets d'aquests d'aliments. I m'augmentarà el... la vida. I aquest diu, ai, no sé si augmentar la vida, no sé què. Avui no et vaig a mi el tic de... Direm que sí. Aquests són els meus tíquets. Pillem un, no? El tio està com supercontent, no sé per què. Perquè, joder, ara li estic donant feina. I ara el tio, un meu tíquet d'aquest, no sé què... Sí, que em faci una recepta i així augmentaré la meva vida, no? Com hi va el tio, eh? Com mola, no? Ta-tan! Ole! I ara tinc 5 punts de vida. Quan m'ha costat, per cert? Perquè ara el tio aquest, si parlo amb aquest... Quan valia? 4.500, ara! En sèrio? 4.500? No puc, no? No, òbviament no puc. No sé ni per què no ho pregunto. Vale, i aquesta no puc fer res. I què hi ha? Joder, quantes coses. Anem a baix primer. Clar que seria més d'acció... en un principi. Hòstia, com ho fan que sigui tan difícil el que seria aquí? Lluís, mai. Vale... Spectre Knight. Si mato l'Spectre Knight em pillarà un donar un tresor, no? O alguna cosa així. Ah, bueno, sí, quan perds els ítems en una batalla... Ok. Quin friqui, tio, m'estava perseguint. Thanks for helping me. Ok, que poll.
No sóc una bruixa, no, ets un friki. Va, anem. Bueno, el tio aquest doncs, ens comenta una mica tot el que tenim. No sé per què, la veritat, bueno, però suposo que per curiositat. Vine aquí, puta. Let's play? Què let's play? Mira, nano, t'ho demostraré. Observa. Que estàs content? M'ha dit que... que es cabi allò. En efecte. Dóna'm alguna cosa, no? Si vols te'ls porto, però que no em deixen, no em dóna l'opció. Però és com es ralentitza a vegades, que raro. Que raro. Hòstia, hi ha una nota d'aquelles. I'm the fastest. No one can outrun me. Pot ser que després... Oh! Ole, la tia aquesta. Dios. Soc multimilionari. Però així sí que val la pena pillar els ores, tio. Els ores, les coses. Vale, ara ja puc anar a tots els llocs, no? Això què és? Bridemore Keep, Light of King, King Knight, el cavaller rei. Com mola. I aquest, res. Espera, anem primer... Un moment, anem aquí un moment i li donarem... Li donarem la cosa aquella al tio aquell, en aquest que canta. Sí, sí, estàs tan content, puta. Yes! Hòstia, al principi em pensava que deia... música, o sigui... música de merda. No sé què haig de fer per augmentar el poder màgic, Ara ja ho pillo, ja ho començo a pillar. Les ampolles aquestes que en tens 30 són el poder màgic. Llavors en tens 30 punts de poder màgic, se't gasta. Allò ja ho he pillat, no? Perquè ara surt d'aquest color. Bueno, i si anem aquí... Ah, vale. Spectre Knight. Mira, anem en aquest, que la tia aquella ens havia dit que ens donaria alguna cosa si el mallem, o sigui, no? Let's get, no sé què. Va, pues vamos allá. ¿Es algo? ¡Hostia puta! ¡Son dolents! ¡Hala! ¡Qué collons! No, no son dolents. No entenc. No ho entenc. No ho entenc, no ho entenc. ¿Y això? No es nota. ¡Ole! Cabrona, és elèctrica. No la despertem, aquesta. I això? No, això ho pots farmejar aquí, penso. Perquè clar, si pots matar... Si els enemics són infinits, pots anar matant, saps? I si els enemics van sortint cada 2x3... Hòstia puta! Dios! Era com passo aquí? Ah, vale. No ho pillo, això. Les puc tirar, les bombes? Potser sí. Home, ja! Hòsties de cap. Ep, i aquí puc passar. És com un lloc secret. Oh! Que fallo de matar aquest. Aquí també hi ha algú segur, però no hi puc pujar ara. Llàstima. Però ara em dedicaré a fer una mica d'hores. De d'això, vull dir, joder. Mira el seu cap. Ep! Ah, no hi arribo! Ah, és per sa... Hòstia, espera, espera. Aquí anem, aquí anem. Oh, no hi arribo. Espera, vine, vine cap aquí. Vine aquí, joder. Ah, no, no donen res, només donen... diners una vegada. Quins lancis. Hòstia, que és aquest el dolent? Com un superjefe o què? Ah, no, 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 que va, que ha de ser el dolent aquest. M'està rebentant. Bueno, m'estic rebentant jo mateix, de fet. És la millor tècnica, aquesta. No és el dolent aquest, però és un... és com el drac. Com un mini boss. Que suposo que et vas trobant. Despertar-te, home.
Ah, coi, però què passo? Ara. Ui. Vaig a la nada. No! Ah, però si t'ha permetat, eh? Puta. No! No, tio! Em lio amb els controls. Mira aquesta mi mentida. Ara l'he cagada. Ara sí. Mare meva. Hòstia, que joder. Caic a totes les trampes velles. Uah, tio, una puta merda això, no veure res. Allà hi ha diamants i coses, però no puc anar-hi. No, sí, però no vull. Una bomba, sí! Toma ja. Va, va. Bé, això es feia així. Vale. Aquí, aquí pots fer així, no? Ole. Aquí hi ha un secret, segur, o alguna cosa per l'estil. Mira, una nota de música. Ole! Oh! Puta! Va, caeta. No, tio. Oh, tio. Ah, no puc, com ho puc fer, tio? Ai, no sóc gaire intel·ligent. Hòstia, aquell és el dolent? I això, em moro, sí que... Hòstia, ara no ho sé, a veure què passa. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Això què és? Ui, ui, ui. És el dolent aquest? No, és el gos. Va, ja ho pillo. Si caic a l'aigua em moro. Oh, que guai. Vale. Cony. Cony! No. Va, això és el que passa quan et mors. No sé quin és el punt... Ah, vale, aquí. No! Uf. Ara està bé, perquè així tinc ple de vida. Toma ja. Oh, només ho han donat això. Bueno, passa bé. Ara passo dels secrets. Que fot. No! Tio! Haig de matar aquella, la granota aquella.
Vale. Oh, una gerra gran. Això que deu ser com molt més poder. Va, anem ràpids. O intentem-ho, vaja. D'aquesta. Oh, tio. Quina ràbia. Hòstia. Per això està fet d'aquesta manera. Òbviament. Clar, vas perdent diners, tio. Aquesta és la puta màgia d'aquest joc. O no, no sé, em perds o no? Penso que sí que em perds. Per tant, ja val la pena que no moris, vaja. O sigui, és un joc que no és del tot fàcil, eh? Has de trobar-hi les seves... O sigui, aquí, per exemple, si no mates aquesta... El bitxuguet... Tortuga. La granota aquesta, doncs res, la mort ja. Aquest el puc portar aquí. I ja està. N'hi ha una altra? Però què fa? Però per què n'hi ha una altra? Haig de tirar els caps, joder. Mira, abans en tenia 300. 300... Ai, 300, 3.000... Passo d'aquest. 3.900, ja 3.700. Vaig perdent hora, eh? I si vull augmentar la meva vida necessito 4.500, em penso que era. Uah, tio. Aquesta mecànica. Clar, per això ho fiquen en aquests exemples. I ara ve l'altre. Toma ja. Joder, això no és una res, eh. Oh, tio, no és res. Uf. Vaig anar petant. Que hi ha aquí sota. Vale, un cap d'aquests. Que això baixarà. I com ho faig? No ho pillo. Ah, vale, ara puja. No ho veig, eh? No sé què haig de fer. No ho entenc. No puc petar això. Ah, vale. Ara sí que ho entenc. Vaig anar portant. Per poder baixar. Hòstia puta, ja em toca només baixar. Puta tortuga de merda. Ui! Tortuga no, granotes, són granotes. Marc. Uf. Ole. Ole que bé. Oh. Això em cura del tot. No ho hauria de gastar ara, tio. No he pensat, ja. Oh! Va, a veure, que estigui així, és que és relativament xungo.
també puc ajupir, com veieu, faig aquí unes flexions. Ui! Val la pena. Mira, un d'aquestes coses. Que són 500... euros més, o la moneda d'aquest temps. Oh, que havia ja. Vale. Hòstia! Oh! Ah, clar, ja els mateixos els amics. Tornen a aparèixer. Ha, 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 ha. Que bona. Vale, ara què? Com vaig cap allà? Que com... no. Hòstia! Ah, tio. Oh. Vale. No és fàcil. I això són com pedres. Un. Em donen un. Vale. Me vale. Ole, tu. Aquí n'hi havia un. Vinga. Perfecte. No és gaire bé. Oh. Mare meva. Aviam. No! La puta. Joder. Em falta un respawn d'aquests i ja està, eh? I llavors ja hi ha el jefe, o sigui que estic a punt d'acabar. Oh, tio! Aquestes no feia falta les mateixes. Ui! Hi ha el problema que he perdut tot l'or. Aquí és fàcil. Hòstia, que m'estic anant amb ball. Oh, tio, no ho veig. Uah, tio, quina ràbia. Vale, va. És horrorós, això. Pateixes. Uf. Hòstia, el joc aquest em recorda... un altre joc bastant hardcore. No, aquest no és tot el hardcore, però déu-n'hi-do, té el seu. Però sí, recordo un altre joc, que era el Volgar the Viking, em penso que es deia, que eres un viking. Vull pillar les coses, tio. Ui, això és un ball també. Ah, igual, passo. És gairebé inalcançable. Ja està, aquí hi ha el jefe. Volgar de Viking, que també és un... ole! Oh! Ole! És un joc així, que ets un viking i has de superar unes plataformes, no? També, bastant similar a aquest, per com seria l'estil. Dios, és superdolent. Spectre Knight.
No és un lloc pels que viuen, mortal. Tu hauries de sotmetre't. Bueno, ja és la teva hora, no sé, ha arribat el teu moment, moriràs, no sé què. Menteixes. Ok. Hòstia puta, té una de vida el cabron. Oh, puta! Em matarà, eh? Em matarà unes 40 vegades. Joder! I després, pues, aconseguiré matar-lo amb alguna de sort. Què faig? Tio, vaig a pillar-li el... M'hauria de saltar sobre seu, però no puc. El cabron va volant. Oh, tio! Vaig a quedar aquí, en aquest racó. Si, veus? Si quedo aquí no em pilla. I quan passa per aquí, jo crec que l'haig d'atacar. Hòstia, que té un altre atac! Puta mort de merda. Pot ser més... estereotípic. Ah, perquè és fàcil de... Hòstia puta, si pilles el punt és fàcil d'atacar-lo. Molt fàcil de fer d'atacar-lo. Ui, que invoca bitxos. Oh, fill de puta, tio, quina ràbia em fa. Te la transporta! Ah, ara em mata, eh? Em mata fijo, vull dir, no... No us penseu aquí que... Que fo! No sé què ha fet. No m'ha fet mal. Tot i així, tot i no saber una mica al principi les seves mecàniques... Ole, ole no, meu amor. Li he tret mitja vida, eh? Algú més de mitja vida. Està bastant bé per ser el primer cop. Però això, tio, que al final ho perdré tot. Jo torno a tenir 3.000. No sé si el que recupero, recupero tal qual. Va, menys xaratxaranga i no vol del tema. Oh, de vida! Això meu. Ah, si et quedes aquí, no t'ataca. Has vist? Quina intel·ligència que tinc. Olé. Ui. Va, nano, què faràs, eh? Immortal. Ara fa el mateix, però falla. Va, de moment tot va. Ara l'ataco així, ara farà allò de merda. Ah, m'he equivocat, m'hauria d'haver posat aquí. Tornarà a fer el mateix, però a l'inversa. Ai, ets tan previsible. I com fa? Hòstia puta! No me'n recordava. Ah, tio, ara tampoc me'n recordava. Que xonxo eres. Aquí és quan puc saltar-li a sobre, no sé per què no ho faig. No, no m'ha donat temps. Aquí haig de tirar enrere. Ara ho he vist, va. Vamos, vamos, puta! Que t'he atacat, puta, tio! Hòstia, m'ha tret ja un huevo! Veus, aquí, i ara salto aquí. Oh, no he pogut saltar-li, hòstia! Quina ràbia! Quina ràbia! Rabiut! Estàs done. Tu i jo ho sabem, xaval. Has d'esperar només. Tot és qüestió de paciència. Oh, oh. Que malote. Va, què faràs ara, eh? Llest? Oh, m'he equivocat! En comptes de pitjar el saltar, he pitjat el... Ah! Bueno, m'ha tornat a morir. A morir, no. M'ha tornat a matar. Recover. Yupi. Va, anem. Tio, va, cura-te. La posada d'això, cada cop hem de sentir la mateixa xaranga. Va, ara fa això. Inversa. De fet, si l'espero aquí, em penso que li puc fotre més... Ah, m'he equivocat ara. Ara m'he equivocat, veus?
Tinc 10 toques. En tinc 14.000. Ah, això volia fer. Hòstia, vale, ara m'ha sortit bé. Ui, cap aquí. I ara... Oh, cabron, tio, m'ha tocat per un píxel. Va, torna a fer allò de la daga. Hòstia, que l'invoca. Cagada, m'he fet mal sense necessitat. Uf! Vale, he quedat dos cops. Oh, tio! Com puc fallar això, per l'amor de Déu? For the love of good. No anava aquí ara. Ullo. Ara invoca... Ah, no, ah, ara fa foscor. Vale, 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 vale. Tardone. Ja està, home. Però si és com una mosca en el fons. Toma ja, el cavaller de la pala, així és com em diuen. Sí, senyor. El cabron feia 4 com jo amb una pedazo d'aga. El triple de vida i no... Oh, un altre d'aquests. És com un minijoc ara, cada cop s'allarga això. El tio s'adorm aquí. Hòstia, però és molt entretingut el puto joc, eh? No, ja anava amb aquesta idea, però... Encara m'agrada més del que em pensava, joder. Mola, tio, no sé. I ara, doncs, fer un vídeo així d'una hora i pico llarga, doncs... No sé, també tinc ganes. Hòstia, doncs no he somiat ara. Què, és aleatori o què? No, no crec. Vale, hem matat aquest. Pum, pum, pum. Se'ns ha desbloquejat un altre. Que co... Què collons és això? Jo no volia fer això, però bueno. Què passa, que haig de salvar la vila? No és meva, però que la folli. N'hi ha dos aquí. Putes, aquests salten! Mentre m'està alegant, estic allà perdent el temps. Ah! No! No, hòstia, tio. No me lo digas. No me lo digas, no me lo dices. Ei, s'ha pirat! No ho entenc, no ho entenc, però vale. Què, és com un cavaller que se t'escapa cada 2x3? En fi. Anem al nostre poble agradable, on la gent fa un cavall. Per què cavalls, tio? No hi ha cap més altre bitxo, només cavall. Per què? Què m'està dient? No m'estic entrant. Estic pitjant el d'allò sense sentit de no ho estic fent. Vale, ara en aquest li podem comprar... Ai. No sé què, bla bla... Yes! Let's buy! Yes! Course, mira que content que està el nostre cuiner preferit. Va. Faré un plat esquillit, bla bla bla. Arròs i una mica de verdures, xup xup, blup blup blup. Vale, aquí tens. Hòstia, això semblava un... una pòssima rara. I aquesta tia... No hem pillat res d'aquesta tia, no? Haig de trobar... Encara no tinc cap mena d'ítem ni màgia ni res. Això també és el que... A veure, quina era la que em demanava si havia matat aquell tio? Aquesta? Pot ser que fos aquesta? Sí, aquest. Dansa! No!
Oi! No puc saltar, volia saltar. Ole, ole, ole. Cagón! Ole, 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 yupi! Mira l'altre, yo! Ole! Vámonos! Yo! Oh! Ole! Oh! No, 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 vull tornar-la a veure, no. Ai. En fi, sempre anima, no? Cabron, em tira enrere sempre. El cavaller, el moc jo. Olei! Va, va, ja me puc pirar d'aquí. Que em deia? El rei de res. King Knight. Ah. El King Knight aquest, pot ser que sigui aquell que m'he trobat, que ara fa un moment ara, que... I vaig com d'anar pillant per aconseguir matar-lo. Joder, què ha passat aquest tio? Mira, 10.000 he aconseguit de diners. Tancs, no sé què, bla bla bla, no sé què. 10.000 i només en tinc 1.000. Bé, n'he gastat 5.500, però vull dir, n'he perdut un web també, eh? Les putes de ganes. Bé, doncs anem, va. Ei, va. Ah, aquí no hi ha res. Només faig feliç aquell. Hòstia, espera. No. No, sí, sí. Mare meva, tinc... Bipolar, tinc pensament aquí. I què puc fer amb aquesta? A tu mapa el cul. Iu. No puc matar-vos. Tinc una... M'ha donat la de baix ballant, m'ha donat una d'aquelles coses que em donen 500. O sigui que puc parlar amb aquest. Yes. Iu. Tampoc sé si puc repetir nivells. És possible que sí. No per farmejar, sinó per acabar de pillar tots els tresors, secrets i coses d'aquestes. Mira, sense fer res, he tornat aquí. Joder, n'he pillat un altre? Bé, és igual. Passo, eh? Si vaig enrere... El cabron s'ha quedat allà. Sí, sí que puc anar. Estic empanat, tio. Sí que puc anar enrere. Va, allò ja és meu. I aquest de qui és? Ah, és del King. I aquest qui és? Ai, no, no volia. No volia fer això... Bueno, és igual. A veure si podem matar-lo. Abans hem mort caient. Una manera molt estúpida. Aquest també... Puta! Ah, hauria de tirar-me a sobre. Oh, tio, no em deixa. Vull pilotar-te, perquè no em deixes, no et deixes. Oh, tio, diamant, xaval. Ah, veniu. Veniu. Ara ja està, done, i l'altre... Toma! Passo superbé. Oh, tio, va, da igual. Ole, sóc immortal mentre estic excavant aquí amb el cofre. Oh, puta. Oh! No ho entenc, s'ha pirat. Triple Pound. Look at. Mira, el King Knight, aquí hi ha el King Knight. Vale. Està bloquejat això, el forest aquest està desbloquejat, això també està desbloquejat, i ja està. Anem aquí? Aquí també hi ha el King Knight. Va, anem aquí, i a veure què ens dona el tio aquell. Mare meva. Fort, no sé què. Cada regne deu tenir com les seves cosetes, com en el de les sombres aquest que havíem anat.
que tenia allò del, de la nit. Estan fotut, la veritat. De puta. Oh, cabrons! Aquests només els pots atacar per sobre, no? Que tonto! Oh, quines trampes. A veure si puc ficar l'altra. Oh. Ui. Hòstia! No, no m'he fixat. Joder, que tonto, tio. Oh, m'ha tret un, eh? M'ha tret tot un. Tot una, un punt, tio. És un huevo, això. Oh, rates voladores. D'or, per cert. I tots tenen tecnologia. Collons. Si els hi treus això, cauen. Joder. Aquí, rata. No puc atacar en dalt. Puc ser de cada costat sempre. No. Hòstia. Anava tu. Estava pensant, que em toca. I quasi, quasi. Però això va com lent, no sé, va com... retrocés també, eh? I això? Ah. Vale. Oh, un punt de... Aquest és alt. Oh. I aquí hi ha carn? Sí. Vale. Que raro, una estàtua del cavaller. El cabron és un ricatxo. I això? Ah, mira, no, però si aquest és un... Ah, era una armadura, no una estàtua. Oh, que cabron! Com se para els meus atacs, no? Ah, ah. Oh, puta, això el toco també em mata. Aquest serà un miniboss, potser? El miniboss d'aquest. No, no, crec que sigui el miniboss. Massa mini per ser un miniboss. Ui! Adéu! I aquest? Ja va estar. De fet, n'hi havia els mateixos, però així que hi havia. Ep, no puc. Oh. Aquí. Oh, un altre punt de... Vale. Hòstia puta! Això no m'ho esperava. Hòstia. Ah, banzai! Ui, aquesta sí que... No puc pas passar, vale. Aquí em mato. A dalt no puc anar-hi, no sé, no sé per què. Després pujarem. Oh, allà hi encaixo jo. Provem. Hòstia. Ok. N'hi ha 6 aquí. L'altre també n'hi havia 6 o n'hi havia 5? No m'he fixat. Bum! Banzai. Que has de saltar poquet. No tots els... Pots saltar poquet. Pots saltar molt. Poquet. Una miqueta. Saps? Saps? A veure, pensem molt bé això. Joder. 2000, tio. En veritat no és difícil, però no sé. Ja portem una hora. A veure si puc fer una hora i mitja o així. Aquest no feia falta. Aquest sí que és així.
Vale. Perquè jo tinc ítems aquí, no, no tinc res. GR, X. Hòstia puta! Doncs no és fàcil aquest tros, eh? Hòstia, perquè hi haurà allà, tio. Les ànsies m'invadeixen. Oh, tio, pels pèls! I se m'han... Oh, se m'han... Joder, que fills de puta. S'esborren els altres, tio, els altres sacs de diners. Hòstia, ha saltat massa. Vale, hòstia, no! Oh, oh tio, l'última, va, l'última, perquè si no estarem aquí encallats tot el dia. I no és tema tampoc. Ah. A veure si puc ara. Abans he fet així. Ole! Hem encaixat la imatge. Eh! Tu, que això encaixa. Mira, tio, està perfecte. Oh! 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 Ah! És un supercofre! Dios! Ei! En Chest, què diu? Ho vull veure. Què és això? Va, tio, pillem-ho. Pillem-ho, joder, provem-ho. Que guapo, hold. Press X, vale. It's a wand that shoots fireballs. What's your magic meter? Ah, va, el magic meter és... Vale, vale, ara ja tinc un ítem, guai! Una vareta que llença boles de foc. A veure... Uah! Hòstia, en gasta 4, tio. Vale. I sabem com desbloquejat un tio, no? No fa falta que em fiqui al mig. Sí, sí, m'haig d'encaixar allò a la perfecció, tio. Aquest joc ho demana tot. Vale. El problema serà no morir. O sigui, passant això sense morir. Aviam. Ah, coi, és fàcil. Parlo massa. Tinc la vareta? Digue'm que sí, per favor. Digue'm que la tinc. Sí, la tinc! Toma, i s'ha regenerat tot. Ole. Doncs faci que millor. Perdo diners, però és una mica igual. Oh, de fet, no m'hauria de ser igual, però va. M'hauria d'importar! Va, matem això. Anem al tema. Això ja no ho puc pillar. De fet, passo de pillar-ho. I ara pujarem a dalt, i aquí... No! No. Va, amunt i X. Amunt i atac. A veure. Toma ja! No fa gaire mal, eh? 3, tio. Jo amb dos cops el mato, eh? No? No, amb 3 cops. Fa igual de mal. Bueno. Però està bé, tio. Almenys, no sé, tenim algú... Algú de més a més. I això hi ha màgia. Una altra estàtua. Què seran aquestes estàtues? Ah,
aquí has de deixar-ne un, eh? Perquè si no, no podes pujar després. Si és que vull pujar. De fet, ara ja no puc, no? No, no puc pujar. O així sí. No, però ja no puc. Espera. Oh, no, no puc. Oh, no puc pujar. Quina ràbia. Bueno, doncs patem això. Aquí devia haver-hi un secret, també, alguna cosa. En fi, el que hi ha. El que hi ha. Hòstia, hi donen a veure els mags, en veritat. És veritat, és veritat. Ah, ahí està. Oh! Un griu, que eres el superbèstia. Joder! Bueno, què? És immortal. Era? És immortal. Quina mena de joc brut és aquest? Sempre ha sigut una persona noble. Per què els meus enemics són així? Amb la pala. Tira cap aquí. Oh! L.A.I. Això sí que ho podia fer. I ara puc. Oh, no, no puc anar-hi ja. Joder. Ah, un altre d'aquests. Que hi puta va. Vale. Anem a pensar una estratègia. Oh, cabron! Sí, com matarà aquest? Aquest tontaco. Ah, tio! Si faig això i després l'ataco, no puc. Em fa mal ell, tio. Oh! Toma ja. Bé, i per aquí hi ha algo? Vale, va. A veure si ens podem passar aquest segon castell i ja ho deixarem aquí, ja portem una hora i pico. Bueno, una hora i poca, de fos. Què és això? Ah, val, ja ho pillo. No, no ho pillo. Ah, val, ara sí. Ah, sí, ah, sí. Va, bé. Ah, tio! Ah! M'han ferit molt. Tio, no m'hi fixava, de veritat. Em restaura el manà, diria. Ui, ja el tinc al 100%. I això? Un altre pollastre. Vale. Doncs deixem-ho aquí, això. Per si després ho necessitem. Un altre griu. Jo no sé com el mates. Ah, hòstia. Ah, li has de tocar això. Puta. Que codre. Superlent allà. Eh, toma. Vale, fàcil. Joder. El cap, has de tocar el cap, vale. Ja està, ja està. Està fet, això està fet. Vinga, vinga. Què puc fer?
Ah, no, era així. Toco un cap. Ahí està. Ole! Espera, només per curiositat, em regenera tot el manà. Aquell pot, faig que així. Hòstia, hòstia. No tinc el pollastre. Si no el pilles, el perds. Que heavy. Sí, tot va. Ei, que hi ha coses. M'estramen aquí els segrets. Deu estar per coses aquí. Tot. Deu haver una de segrets en aquest castell. Vale, va. Hem d'anar manà per la ciutat. És l'última ja? Ara hi ha el boss? Sí. Tot allà. Vale. Els dolents són els d'encantres. Joder. Què fa? Si ho toco em moro, no? Aviam. Encara que és bastant més fàcil aquest que l'altre. Sí, si ho toco em faig mal. Joder, tio. Molt fàcil aquest, no? Ja està, la primera, 1.500. Home. Uf, era 24.000. Tinc un cofre ara? Oh, torna a caure. S'ha complicat molt això, no? Oh. Oh, Dios. No. No. No, tio, he perdut. El tíquet. Olé. Dios. Que guai, no? Bum, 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 bum. Ja, ja se m'obre pas. Ah, vale, allò era... Hòstia puta. Biblioteca, eh? Biblioteca per rato. Vale. Us deixem aquí, que se m'ha guardat ara. Vam enviar un moment aquí a la vila. A veure si puc fer alguna coseta. Iupi. Amb aquest tinc alguna cosa d'aquelles. Play me a song. Va, canta una cançó, per què no? Hòstia, en té un huevo. Ah, clar, totes les que he portat. La U.
Ah, són de cada zona. Que guai. Vale. A veure què ens diu ara. Quan valen ara 6.000. Fuah, que va. No, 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 perquè no en tinc. No tinc prou. Però en canvi en tinc un. Ja em curarà la vida. Quasi s'asseguren de tindre alguna més de vida. Perquè saben que probablement no tindràs prou. Vale, pues ja està. Pues ja està, chavales. Està molt bé, tio. Joder. Fer unes viciades tan interessants en aquest joc. I aviam què tal. Dilluns sempre hi és, oi? Anem a pillar-lo l'altra vegada. Té un cavaller. Que ets un cavaller. Va, passa. Vale. Vale, doncs ho deixem just aquí. Ja s'està guardant això. Ara ja tenim... S'ha esbloquejat, tenim això, no? Troba el pont, que són com missions secundàries, suposo, seria alguna cosa així. I llavors les que hi ha això d'aquí és... lluites contra un altre knight d'aquests. Un altre cavaller. El cavaller del tresor. El cavaller de la plaga. Aquí ja no pots passar perquè has de desbloquejar coses. Nuclear Sword. Que guapo, tio. Aquí n'hi ha un altre. Hòstia, molt no sé què vol. Que guapo. Vale, doncs deixem aquí. Que ja portem 1 hora i 15. Jo tinc aquí un cronòmetre. Jo crec que és suficient. Apa, fins a la pròxima.